Ahora va. Bueno, pues mira, estem així en el castell, va començar, mira que bonico. Vale, va porcinador, tot això. Va porcinador. Luz. Això munta massa, Va en directe. En directe. Pensa que ja és un porcinador de rècord. Si parla jo sí. Està complicat. Està guapo, Mira, mira. Una estrella ahí. Podrían explotar en su motor.
Està per allà. Així no es veu, tio. Sí, no voy a Està per allà. El jugador necessita un trípode, A ver, eso es más like. M'agrada l'expectació. Tenim el Willy. Dis algo a la càmera, Willy. Xoque pal. Dilo, Willy. ¿Qué te parece, Willy? Molt xulo? Indescriptible. Però no pots comparar amb València. Ja, això, tu? Me cago, això toca piso. Ara quan vinga al final veuràs que faré any. S'acaba ja, Si vas al final, pillen, No, al final la veuràs com a aperitiu. No ho sé. És que no sé, encara no havia reflexionat que m'havia fet. Això perfecte, Després d'esta meravellosa actuació, què el pareix això? Això, aburcinador directe. Això és una meravella.